Hola, què tal? Molt bona nit. Ordenar i millorar les 4.500 hectàrees de sòl no urbanitzable que envolten Terrassa. Aquest és l'objectiu del Pla Especial d'Ordenació i Gestió de l'Anella Verda. El ple d'aquest mes de desembre, que es farà aquest dijous, ha de debatre i, previsiblement, aprovar aquest pla que us explicarem més àmpliament tot seguit. Primer, el sumari i altres titulars d'esports. L'Ajuntament du a terme unes obres per estabilitzar el talús de Xúquer i evitar despreniments de terra. Els treballs suavitzaran el desnivell i reforçaran l'estructura i es plantarà vegetació per reduir l'erosió. L'Escòdia ha signat un conveni amb el Col·legi d'Economistes de Catalunya. Aquest acord permetrà als estudiants en curs i als que es graduïn poder col·legiar-se. El gener arrenca una nova temporada del CAET que s'ha definit com variada, de qualitat i amb grans duels interpretatius. Arriben a Terrassa produccions d'èxit i també pròpies i innovadores. Domini italià a la prova de la Copa del Món Floret Júnior en categoria masculina disputada dissabte a Terrassa. La victòria ha estat per Damiano Rosatelli, que en la final ha superat el seu compatriota Francesco Ingargiola. Més de 100 esgrimistes de 21 països han participat en aquesta prestigiosa competició. La Unió Atlètica Terrassa està d'aniversari. El club compleix 30 anys amb una clara aposta per la seva base. Amb gairebé 300 nens, l'escola de la UAT és la segona més important de Catalunya. Després de 2 anys de feina, agafa forma el Pla Especial d'Ordenació i Gestió de l'Anella Verda. Es tracta de donar-li usos i activitats a tot el terreny no urbanitzable del voltant de la ciutat. Això sí, vetllant per la preservació de l'entorn natural. Ordenar i millorar les 4.500 hectàrees de sòl no urbanitzable que envolten Terrassa. Aquest és l'objectiu del Pla Especial d'Ordenació i Gestió de l'Anella Verda. Després de 2 anys de feina, el ple de desembre s'ha d'aprovar previsiblement aquest pla que defineix els usos i activitats que són compatibles amb la preservació de l'entorn natural i la sostenibilitat de les finques públiques i privades. Juntament amb el pla, també cal aprovar la modificació puntual del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal del 2003 i el catàleg d'arbres d'interès local que ha situat i senyalitzat 33 exemplars que són singulars dins d'aquest àmbit. El Pla de l'Anella Verda no s'acabaria aquí. Queden encara 3 altres documents o instruments que s'han de concretar: el Pla de Gestió, l'Inventari de Camins Públics i l'Ordenança d'Ús Públic. Però per desenvolupar el Pla Especial, un d'aquests primers documents, s'ha especificat que es necessiten 3 fases, de 5 anys cadascuna, en total 15 anys. La primera, diguem-ne, seria portar a terme doncs, les actuacions més prioritàries i més urgents, entre les quals no és per l'urgència, sinó també per la visualització que pot tenir, no? I perquè la ciutadania d'alguna manera doncs, estimi aquest projecte. És el camí circular, són programes d'educació ambiental, no, d'activitats que es podran fer i que es programaran, no, en aquesta primera fase. Cadascuna de les 3 fases està quantificada en 5 milions d'euros, és a dir, 1 milió per any. Una de les primeres actuacions que seran visibles per a la ciutadania és la senyalització d'un camí circular que resseguirà tot el perímetre de l'entorn natural i de les 12 portes d'accés. El primer tram que s'arranjarà serà entre Torrebonica i Can Carbonell, 7,5 quilòmetres de camí, amb 7 àrees d'estada i 3 portes. Aquest tram està valorat en 240.000 euros. Els efectes de les ventades en aquest àmbit territorial encara s'estan quantificant. De l'Anella Verda, si tenim 2 fenòmens. Si demà dimecres comencen les obres a la Ronda de Ponent, que obligaran a tallar el trànsit en sentit nord, unes altres obres també estan en marxa en un altre punt de la ciutat. Són a l'Avinguda del Vallès i es fan per estabilitzar el talús de Xúquer i evitar despreniments de terra. Els treballs serviran per suavitzar el desnivell i reforçar l'estructura.
Per evitar despreniments i esllavissades de terra, l'Ajuntament està duent a terme obres d'estabilització del talús de Xúquer que ressegueix l'Avinguda del Vallès. Els treballs que van començar la setmana passada i està previst que finalitzin abans del febrer consisteixen en suavitzar el desnivell i reforçar l'estructura amb una xarxa de fibra de coco ancorada amb suports d'acer. A sobre s'hi estendrà una capa de terra, s'hi plantarà vegetació per reduir l'erosió i s'hi instal·larà una xarxa de rec. Per evitar problemes de drenatge, la cuneta perimetral del camp de futbol que es troba en la part superior del talús es perllongarà fins a abastar-ho tot i es connectarà amb tres baixants que abocaran les aigües pluvials en una altra cuneta al nivell inferior. Des d'aquest punt, les aigües tornaran a desaiguar en un embornal existent a l'Avinguda del Vallès. El projecte inclou també altres actuacions al barri, la rehabilitació de la part inferior de la rampa que baixa pel costat del casal cívic i que es trobava enfonsada. A més, es reubicarà el semàfor de vianants que hi ha a la rampa per guanyar amplitud de pas a la vorera i es refarà una part del mur de l'Avinguda del Vallès. Les obres previstes dins el programa Terrassa Barris en Marxa s'han adjudicat a l'empresa Estructures de Tailing, Societat Limitada, per un import de 54.300 euros. Les obres previstes dins el programa Terrassa Barris en Marxa s'han adjudicat a l'empresa Estructures de Tailing Societat Limitada per un import de 54.300 euros. Els treballs afectaran el trànsit en sentit sud perquè un tram del carril dret de l'avinguda s'ha ocupat per fer els treballs. Així, els vehicles que entren a la via des de la carretera de Montcada han de passar al carril de l'esquerra pocs metres després de la incorporació, cedint el pas als vehicles que baixen per l'Avinguda del Vallès. Els aparcaments soterrats de la ciutat mantindran l'any que ve els mateixos preus que aquest 2014. Les tarifes es revisen anualment d'acord amb la variació de l'índex de preus al consum dels últims 12 mesos. Com que aquest any està en negatiu, els preus es queden com fins ara. La mesura afecta tots els aparcaments soterrats de la ciutat d'ús públic, és a dir, Vapor Ventalló i Portal de Sant Roc. També els de Garbia, de gestió municipal, que són els de l'Avinguda Barcelona, plaça Lluís Companys, plaça del Progrés i Primer de Maig, i a més dels explotats per l'empresa Saba, a Doctor Robert, plaça Vella i Raval de Montserrat. El preu dels aparcaments per al 2015 és un dels punts que es tractaran en el ple municipal del mes de desembre, que es farà aquest dijous. Els estudiants de l'ESCODI podran ser associats del Col·legi d'Economistes gràcies a un conveni entre l'Escola Superior de Comerç i Distribució i el Col·legi. D'aquesta forma, els alumnes podran gaudir de les activitats i els avantatges que tenen els col·legiats mentre cursen els seus estudis. L'Escola Superior de Comerç i Distribució, l'ESCODI, ha signat aquest dimarts un conveni amb el Col·legi d'Economistes de Catalunya. Aquest acord farà possible que no només els que acabin els estudis i es graduïn puguin col·legiar-se, sinó que els estudiants en curs també es puguin associar. D'aquesta manera podran gaudir de les activitats i els avantatges que tenen els col·legiats. Així ho ha explicat el degà del Col·legi d'Economistes, Joan Baptista Casas, en la visita que ha fet a les instal·lacions del Vapor Universitari on s'allotja l'ESCODI. I associar-se vol dir que de fet tenen les mateixes prestacions a qualsevol col·legiat, de qualsevol, amb alguna limitació de caràcter, diguem-ne, de poder votar a les assemblees, però en definitiva un associat exactament rep el mateix que un col·legiat, no? El col·legi ofereix una quantitat d'activitats, informacions, jornades al Congrés, la jornada anual del Col·legi d'Economistes, i que els nostres estudiants i graduats puguin tenir accés a això, doncs, bueno, també és una manera de dinamitzar la seva carrera professional i ens sembla molt interessant. L'ESCODI ja participa des de fa un any en un grup de treball de retail del Col·legi d'Economistes. En un futur, l'Escola de Comerç espera poder oferir activitats conjuntes amb el col·legi. Aquest dimarts ha començat la vaga dels treballadors d'Alstom Transport per exigir el compliment dels acords pactats amb la direcció el passat mes de juliol, sobretot en referència al manteniment del conveni col·lectiu. La plantilla s'ha concentrat aquest matí a les 8 a la fàbrica de Santa Perpètua de Mogoda per desplaçar-se en tren fins a Barcelona. Un cop a la capital catalana, s'han manifestat des del Passeig de Gràcia en Ronda de Sant Pere per concentrar-se posteriorment davant la seu del Departament d'Empresa i Ocupació de la Generalitat. Els treballadors continuaran demà amb la vaga i tornaran a manifestar-se a Barcelona, davant del Parlament de Catalunya, al Parc de la Ciutadella. Terrassa acull la recerca d'una acceleradora d'empreses de Dubai.
L'acceleradora Cauti 40 organitza un concurs on 17 empreses exposen els seus projectes i idees. Fins ara, Cauti 40 ha acollit 13 empreses que ocupen 22 persones. Terrassa és l'únic lloc d'Espanya on l'acceleradora d'empreses Starnet de Dubai busca idees innovadores, models de negoci i noves idees relacionades sobretot amb el món de la tecnologia. L'acceleradora terrassenca Cauti 40, vinculada al Parc Empresarial Orbital 40, ha organitzat aquest dilluns el concurs Innovatom Barcelona, una jornada en la qual 17 empreses han exposat durant 5 minuts els seus projectes i idees. Un grup d'experts escolliran la millor proposta que tindrà l'oportunitat d'estar 4 mesos en les instal·lacions d'acceleració d'empreses a Dubai. El guanyador també rebrà $30.000, uns 23.000 euros. Nosaltres li facilitem la manera doncs, de captar aquestes idees i també estem fent altres accions amb ells. Doncs volem fer un intercanvi de la nostra acceleradora d'aquí Terrassa amb l'acceleradora de Dubai, entre altres accions que estem treballant. La nostra idea és que les empreses que estan incubades aquí tinguin una experiència, una setmana d'experiència amb la incubadora de Dubai, puguin veure un altre mercat, puguin veure com les empreses estan funcionant en aquell mercat i les empreses d'allà puguin venir aquí a Terrassa i conèixer doncs, el que tenim aquí. Sessions com aquesta s'han fet per tot el món a la recerca de noves idees en el camp de les tecnologies. L'acceleradora d'empreses terrassenca, Cauti 40, va néixer el passat mes d'octubre per cercar el talent i l'enginy, sobretot vinculat a projectes per a empreses tecnològiques en el camp de la informació i la comunicació. En l'actualitat han ofert espai, formació i assessorament a 13 empreses que ocupen a 22 persones. Moment ara per repassar els esports. Avui Joan Gutiérrez ens parla d'esgrima, futbol, bàsquet, corfbol i atletisme. Fins ara. Bona nit. L'espectacle de l'esgrima ha tingut una bona dosi aquest passat cap de setmana a Terrassa. El pavelló de Can Jofresa va acollir dissabte una prova del circuit de la Copa del Món Floret Júnior en categoria masculina. França i Itàlia van ocupar el podi amb triomf final per l'italià Damiano Rossatelli. El pavelló de Can Jofresa ha reunit aquest dissabte l'elit de l'esgrima mundial, acollint per tercer cop una prova del circuit de la Copa del Món Júnior masculí en la modalitat de floret. El Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa, la Federació Catalana d'Esgrima i l'Ajuntament han estat els organitzadors d'aquesta prestigiosa competició. Més de 100 tiradors procedents de 21 països han pres part en la prova, que ha tornat a posar de manifest el domini de l'esgrima italiana i francesa. Dissabte a la tarda ha tingut lloc la fase final del campionat, plantant-se en semifinals dos tiradors francesos i dos més d'italians. En una de les eliminatòries, l'italià Damiano Rossatelli s'ha imposat al francès Antoine Schwart per 15 tocats a 11. L'altra semifinal ha estat molt més plàcida i el també italià Francesco Ingargiola ha derrotat Alexandre Sidó per 15 a 4. La final ha estat un duel fratricida que no ha defraudat ningú. Ingargiola, que habitualment desplega un plantejament de combat ofensiu, ric en fintes i desplaçaments en atac, no ha pogut amb Rossatelli. Tàcticament, l'esgrimista italià ha estat més intel·ligent i amb un hàbil control de la distància ha neutralitzat els intents d'Ingargiola d'obrir noves línies d'atac. Això ha estat clau per fer-se amb la victòria final. Des del punt de vista organitzatiu, màxima satisfacció per com s'ha desenvolupat una competició que tindrà continuïtat a la ciutat. Per una banda dius, va, 3 anys són 3 anyets, però és que muntar una Copa del Món posa en marxa tota la força i tota l'energia, no només del club, naturalment, sinó també de la Federació Catalana d'Esgrima. Participen moltes persones que posen moltes ganes i la veritat és que cada any és un repte i cada any és un gran èxit. La previsió és que sí, que la Copa del Món de Terrassa es repeteixi aquest any. La Federació Internacional ha reestructurat el circuit i, en canvi, Terrassa s'ha mantingut. Això és un molt bon senyal i una reestructuració com la que s'ha fet aquest any dubto que es torni a fer en breu. Llavors, tenim Terrassa assegurada com a mínim un parell d'anys més segur. El Club d'Esgrima Ciutat de Terrassa, doncs, ja treballa per preparar properes cites del circuit català i mundial. Doncs aprofitant la infraestructura de la Copa del Món, el pavelló de Can Jofresa ha acollit diumenge l'Open Internacional Ciutat de Terrassa Floret en categoria absoluta. La prova era puntuable pel circuit europeu sub-23.
Els tiradors russos han aprofitat l'absència de les delegacions francesa i italiana per dominar el podi en l'apartat masculí. Així doncs, Alexander Pivovarov s'ha imposat en la final a l'austríac Mario Langer. Els dos tercers llocs han recaigut també en esgrimistes russos, en Zakharikov i Valerov. Entre els catalans cal destacar l'actuació de Jorge Pla del Club Gimnàs Llenes de Sabadell, que ha arribat fins a l'eliminatòria de vuitens de final. En categoria femenina, la victòria ha correspost a Anna Dunholzer del Club d'Esgrima Cardenal Cisneros de Madrid, que ha derrotat en la final la seva companya d'equip, Andrea Breteu. Les dues terceres posicions han recaigut amb Bàrbara Ojeda i Cristina García de la Sala d'Armes Montjuïc. Parlem de futbol, concretament de la segona catalana. El Sant Cristòbal ha posat fi a tres derrotes consecutives, guanyant diumenge al Súria per 2-0. I el derbi local entre la penya San Pedro i el San Lorenzo a Bonaire, victòria contra tot pronòstic dels visitants, que s'han imposat per 0-3. Dos gols molt matiners del conjunt de Marc Abastany, un de Jordi en el primer minut i un de Lobo en el minut 11, han encarrilat el partit. Víctor, en el segon temps, ha posat la cirereta per al San Lorenzo, que amb aquest triomf puja fins a la novena posició i s'allunya de les places de descens. Tot i la derrota, la penya San Pedro és segona, ocupant plaça de promoció descens, però el líder, el Tona, s'allunya ja a 7 punts. El Sant Cristóbal, per la seva banda, és quart. Dissabte, a les 4 de la tarda, hi ha el municipal de Sant Llorenç, nou derbi entre San Lorenzo i Sant Cristóbal. I en bàsquet, jornada negativa pels equips femenins de la nostra ciutat. A la primera catalana, el Club Natació Terrassa ha perdut 47-51 amb el Roser, mentre que l'AGB jugarà el proper dimarts el seu partit amb el Sant Cugat. A la Copa Catalunya, derrota també pel primer equip de la JET, que aquest passat dissabte ha caigut per 52-47 a la pista del Club Bàsquet Valls. Un resultat que, tot i que no és de manera definitiva, condueix a les agarenques a lluitar per la permanència a la categoria en la segona fase de la competició. Només hi ha hagut equilibri en els primers 10 minuts. A partir del segon quart, el Valls ha estat superior davant d'una JET molt poc encertada en el tir de camp i que arriba a aquestes alçades de la Lliga amb un balanç de 3 victòries i 9 derrotes. Del bàsquet al corfbol, l'assessoria Vallparadís ja coneix els rivals de l'Europa Cup, la màxima categoria continental que tindrà lloc a Bèlgica del 14 al 17 de gener. L'equip de Miguel Ángel Tovaruela està enquadrat al grup B i té com a adversaris a la fase de grups el Royal Escaldis belga i el Cardiff University de Gales. Mentre no arriba a la cita europea, el Vallparadís no té rival a la Lliga Nacional. Aquest passat dissabte, l'equip agarenc ha sumat la quarta victòria consecutiva, consolidant el seu lideratge. Ha estat per 19-12 contra el Club Corfbol Barcelona, equip que tampoc coneixia la derrota, tot i que té un partit menys a la competició. No ha estat, però, un triomf fàcil pel Vallparadís, ja que el partit ha estat molt igualat durant la primera part i a descans només guanyava d'una cistella, 12-11. Al segon temps, el gran treball defensiu dels locals ha estat clau, ja que el Barcelona només ha aconseguit un punt. La Unió Atlètica Terrassa celebra el 30è aniversari potenciant la seva escola. Una competició entre els seus atletes ha servit per premiar altres valors com el companyerisme, el lideratge o l'esforç. Amb gairebé 300 nens, l'escola de la UAT és la segona més important de Catalunya. La Unió Atlètica Terrassa homenatja els alumnes que formen part de la seva escola perquè representen l'esport base pel futur de l'atletisme. Una competició entre els atletes de l'Escola de la Unió ha servit per premiar altres valors més enllà dels esportius, com són el companyerisme, el lideratge o l'esforç. Aquest dilluns al vespre, en una nit fresca de l'estadi de Can Jofresa, l'entitat esportiva ha celebrat 30 anys, coincidint amb l'aniversari d'una ciutat que ja en fa 100 que practica l'atletisme. Fa 3 anys, quan vam nosaltres arribar a la Junta, hi havia 100 i escaig nanos, 130, 140 nanos, i aquest any ja podem assolir la xifra de 250.
tant és així que l'escola històricament es feia dilluns, dimecres i divendres. Ja hem ocupat el 100% de l'estadi i ja estem començant a fer dimarts i dijous. I per tant estem molt contents de poder celebrar aquest aniversari amb una punta de nanos d'escola que és la base de l'atletisme. Al present l'estem millorant, però la base i el que ve per sota és molt bo. La veritat és que és molt bo. És un acte important perquè estem parlant d'una de les entitats de l'atletisme, d'una escola d'atletisme que és de les més rellevants del nostre país. Jo penso que hem d'agrair tota la tasca que han fet al llarg d'aquests anys, no només una tasca esportiva i formativa, que l'han fet molt bé, sinó també una tasca, com s'ha dit abans, de transmissió de valors en tots els nois i noies, no? Els valors de la solidaritat, de l'esforç, del sacrifici, de la igualtat d'oportunitats, perquè al final doncs, quan correm tots som iguals, no? I per tant penso que també això és el que realment doncs, també contribueix a fer-nos millors persones, millors ciutadans, i penso que és molt lloable doncs, aquesta tasca, i especialment aquest any en el qual doncs, podem celebrar aquest centenari de l'atletisme a la ciutat. Amb gairebé 300 nens, l'escola de la Unió Atlètica Terrassa és la segona més important de Catalunya en nombre de practicants de l'esport. Doncs en aquestes imatges, Laura, hem vist el futur, esperem, de l'atletisme agarenc, amb aquesta Unió Atlètica Terrassa, que ja fa molts anys que treballa la seva escola. Demà t'aporto més coses del cap de setmana. Molt bé, gràcies, Joan. Vinga, fins demà. Fins demà, que vagi bé. Josep Maria Pou, Jordi Boixaderes o Mercè Arànega són alguns dels intèrprets que passaran per Terrassa en la nova temporada del Centre d'Arts Escèniques. Però també hi haurà cares menys conegudes, i és que el CAET continua apostant per muntatges comercials i produccions més petites i arriscades, com ara Llibert, de Gemma Brió. Al gener arrenca una nova temporada del Centre d'Arts Escèniques de Terrassa pensada per al gran públic i que els seus responsables han definit com a variada, de qualitat i amb grans duels interpretatius. El CAET aposta una vegada més per una fórmula ja consolidada que porta fins Terrassa els èxits de la temporada a Barcelona i aporta el seu granet de sorra en produccions pròpies de creació escènica i noves tendències. Intentem fer aquest ventall de comèdia, intriga, drama, creació contemporània, tallers adreçats als espectadors que ho vulguin. La recepta sempre és la mateixa, teatre principal, els grans èxits de públic i de crítica que han estat a Barcelona, i les petites joies que requereixen un espai més íntim, o bé la sala Maria Plans, que és més petita, o el Teatre Alegria. I tot plegat avalat per unes xifres que a Terrassa són tot un èxit. Una ocupació mitjana de sala el 2014 que arriba al 96%. La cultura no és en cap cas cap luxe, que té demanda, que té una fortíssima demanda a la nostra ciutat i al nostre país, que té una demanda, per tant, constant, i també ens diu que la inversió que en aquests moments estem fent l'Ajuntament de Terrassa, conjuntament amb la Generalitat, és socialment i és culturalment rendible, però també és rendible econòmicament. Durant el primer semestre de 2015 passaran per Terrassa obres tan conegudes com El Crèdit, amb Jordi Bosch i Jordi Boixaderes, Prendre partit, amb Josep Maria Pou, L'última trobada, amb Abel Folk i Jordi Brau, així com La ratonera, d'Agatha Christie, i l'espectacle revelació de la temporada, Llibert, escrit i interpretat per Gemma Brió. El CAET tancarà la temporada amb la tercera edició del recorregut poètic de Rosa Boladeres, Elixir. Cal destacar també estrenes i coproduccions del centre, com L'alè de la vida, dirigida per Magda Puyó i amb Mercè Arànega i Anna Güell, i No res, de Pep Pla, a més de les noves creacions de Macarena Recuerda, That's the Story of My Life i la segona edició de Microarts Terrassa. Tota aquesta informació, per cert, es pot consultar ja a la nova web del Centre d'Arts Escèniques de Terrassa, www.caet.cat. Divendres, el Coro Vell va acollir la tercera edició de la Descomunal, una trobada de joves artistes terrassens que es repetirà cada dos mesos i que pretén posar en comú experiències i fomentar el debat entre col·lectius i artistes de la ciutat. La iniciativa neix del Bauman Lab, laboratori de creació jove del Servei de Lleure i Joventut de l'Ajuntament de Terrassa. Cada edició l'organitza un artista o col·lectiu que hagi participat en altres edicions. En aquesta ocasió l'ha organitzat Videodrom, un cinebar amb seu a l'Ateneu Candela. El fil conductor d'aquesta tercera edició ha estat l'audiovisual i per això s'ha convidat a 8 terrassens vinculats a la direcció, producció i animació. Durant la sessió s'ha projectat diversos treballs dels convidats i hi ha hagut debat i intervenció dels assistents. L'acte ha finalitzat amb un pica-pica i música.
Com mana la tradició, un any més, el Sant Esperit es prepara per viure el concert de Nadal. Serà el dia 22 de desembre, amb la participació del cor infantil Amics de la Unió de Granollers. Aquest és el desè concert de Nadal que es fa al Sant Esperit com a catedral. La catedral de Terrassa aposta enguany per un cor infantil en el seu tradicional concert de Nadal, que aquest any arriba a l'edició número 22. Serà el cor infantil Amics de la Unió de Granollers i el dia 22, a 9:45 de la nit, mitja hora abans del que és habitual. El programa inclou dues parts, una primera amb música sacra amb obres dedicades a la Verge Maria i una segona amb una suite nadalenca d'Albert Guinovart amb cançons tradicionals nadalenques. Dirigit per Josep Vilajuvé, el cor infantil Amics de la Unió el formen nens i nenes d'edats compreses entre els 10 i els 15 anys. Hem tingut intèrprets de tot tipus, naturalment, tants anys, repertoris molt variats amb tants anys, instrumentistes, és a dir, hi ha hagut molt de tot, gràcies a Déu. Però aquest any, no sé si és l'any, perquè també va passar per la Festa Major. Aquest any serà un cor infantil, que bé, i esclar, dius, home, un cor infantil, no sé si potser és el més indicat, doncs la gent que vingui quedaran una mica parats de lo indicat que és escoltar aquest cor infantil. Les entrades ja estan a la venda amb els mateixos preus des de fa 2 anys, 12 euros l'anticipada i 15 euros abans del concert. Es poden comprar a la rectoria de dilluns a divendres de 6 a 8 de la tarda. El concert rep el suport del BBVA, la Fundació Antigues Caixes Catalanes, el Servei de Cultura i el Diari de Terrassa. Aquest és el desè concert de Nadal que es fa al Sant Esperit com a catedral. La sala d'actes de la Biblioteca Central de Terrassa ha acollit aquest dilluns a la tarda la xerrada sobre les tradicions nadalenques a la Unió Europea. La presentació de la conferència ha anat a càrrec de Juan Antonio Gallardo, regidor de Relacions Europees i Internacionals de l'Ajuntament. També a càrrec de Joaquim Milán, secretari general del Consell Català del Moviment Europeu. L'encarregada de pronunciar la xerrada sobre aquestes tradicions del Nadal a Europa ha estat Marta Marfany, dinamitzadora cultural i directora de Garra Terrani. Aquest dimarts al matí, el Centre Cultural ha acollit la 13a trobada escolar de Nadales de Terrassa. Aquest any hi han participat 573 alumnes de 8 escoles de la ciutat: Bisbat de Gara, El Cim, El Vapor, Goya, Gresol, Les Arenes, Lumen i Maria Auxiliadora. El concert està organitzat per l'OME i la Societat Municipal de Comunicació, Canal Terrassa i la Ràdio Municipal, amb l'objectiu de transmetre la cultura popular als infants, afavorir l'intercanvi escolar i fomentar el treball en grup. Al final de la cantada, l'alcalde Jordi Ballart i el regidor de Comunicació, Juan Antonio Gallardo, han lliurat diplomes i llots de llibres a les escoles. El concert serà retransmès per Canal Terrassa i la Ràdio Municipal durant les festes de Nadal. La primera emissió es farà el dijous 25 de desembre a les 5 de la tarda. Marxem. Més informació al terrassadigital.cat, Facebook, Twitter i YouTube de Canal Terrassa. Fins demà, que vagi molt bé. Bona nit.